Des del Museu d'Art Sacre de Mallorca us donem les gràcies a les més de 47.000 persones que ens heu visitat. Enguany, més de 650 persones heu participat de les nostres activitats i més de 400 alumnes ens heu conegut. A més, han continuat amb la nostra exposició en moviment, amb la integració de noves peces a la col·lecció i d'altres que han viatjat per ser exposades a altres bandes del món, com a Barcelona o a París. També han presentat una nova exposició temporal, comissariada pel Bisbat de Mallorca. Ei, que tenim nou director! Mossèn Mateu Tous. La feina no s'atura. Hem continuat amb les tasques de conservació, restauració i documentació de la nostra col·lecció. Amb els més petits de la casa, hem celebrat el dia de Sant Jordi i hem cercat els animals que s'amaguen en el mas. Hem apropat el museu per mitjà dels vídeos d'obres comentades i amb la celebració de conferències. Hem rebut alumnes en pràctiques que han conegut de ben a prop com se gestiona el museu. Hem continuat treballant per ser més accessibles i inclusius amb la col·laboració de Coordinadora Balear de Persones amb Discapacitat, amb la plataforma Apropa Cultura, ASPAS i amb la ONCE. Ha estat un any ple d'activitats i de vida en el museu. Ens hem superat. Us esperem amb molta il·lusió aquest 2023. Feliç any nou!